Poesia de la primavera. Al jardí jo m'entraré i floretes colliré. Si vols veure ocells volar, ves pel maig a la muntanya. Si vols veure ocells volar, ves pel maig al Colomar. Allí canta el rossinyol, la guatlla i la cadernera. També hi canta la puput en el temps de primavera. Sant Jordi i la princesa. Una princeseta plora a la vora d'una cova perquè l'ha espantat un drac malcarat. Pel cel ve volant amb un cavall blanc Jordi, un cavaller que lluita molt bé. El drac, que és de pega, deixa la princesa, que havia espantat amb la boca encesa. En Jordi cull una rosa. La princesa ja no plora. Gelats. M'agrada el de xocolata, el de vainilla amb crema i el de maduixa amb nata. I aquell que porta per sobre fet d'ametlla macadamia. Torró de sucre i croissant, que dolç quan l'estem llepant, ja sigui menjant amb cullera, en terrina o en cornet. Qualsevol moment és bo per fer-los un bon tastet. El drac. Els contes i les llegendes em deixen molt malament, dient que menjo princeses i tota mena de gent. Jo sóc una bona bèstia, m'agrada moltíssim llegir, passejar per la muntanya i, quan arriba la nit, dormir tranquil i feliç acotxadet al meu llit. Si trobeu un bon Sant Jordi, fem-me un favor. Si us plau, digueu-li que sóc pacífic i que no tinc res de badau i que m'agrada viure relaxat i amb molta pau. Només amb un sol gir que em facis, tot passant, ja m'omplo d'alegria i veig el món més gran. No em pesa la cartera. Si fas el pas lleuger, no em quedaré endarrere, ja t'aconseguiré. El llibre. Cada llibre té un secret, disfressat de blanc i negre. Tot allò que em diu a tu, un altre no ho pot entendre. Sent el tacte dels teus dits i creu que l'acarícies, i que el batec dels teus pols vol dir que, llegint, l'estimes. Tot allò que te donarà, que no ocupa lloc ni pesa, t'abrigarà contra el fred d'ignorància i tristesa. Amb els llibres per amics no et faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. Dos cuquets. Un cuc diu a l'altre: amiguet, d'on vens? Fas molt mala cara, no m'agrada gens. Ai, si tu sabessis, m'he vist obligat a marxar de casa. Doncs què t'ha passat? El menjar coia cosa de no dir. Era dins la seva. Déu meu, quin patir. Pobre amic, a casa viuràs de primera. Vine a menjar amb mi dintre la cirera. La paraula bonica. Una paraula bonica viu desitjant ser trobada per qui cerqui un gran tresor i amorosament la prengui i se l'importi gravada al diccionari del cor. El peix i l'oreneta. El peix voldria volar-se amunt com l'oreneta. Veig el cel tan gran i clar que la mar em sembla estreta. Tens l'aigua ben transparent. Meso és l'aire que respires. Jo no veig el sol ixent i tu cada dia el mires. Tu veus nacres irisants, coralls i perles polides. Som en dos mons separats, com diferents nostres vides. Tu tens l'ala lliure i neta. Tu l'escata de colors. Peix, no siguis envellós. M'agrades tant, oreneta? Doncs si treus cada matí el capet fora de l'ona, ens mirarem una estona, també m'agrades a mi. Poema de l'alegria. En tots els colors faré una llaçada i la guardaré en capsa tancada. Quan em llevi trista qualsevol matí, d'una tisorada em prendré un bocí. L'aixecaré en l'aire com una banderola. Vindrà l'alegria i no estaré mai sola. Amics. De tota la colla són els més amics. L'un és nat a l'Àfrica, l'altre és fill d'aquí. Pell blanca, pell negra, són ben diferents. Si només semblen pels ulls i les dents. Parlant amb rialles mentre van jugant. Amb poques paraules sempre s'entendran.
per deixar la bici només cal dir té i regraciar-ho els basta. Molt bé. Xutar la pilota és com conversar. Un pot dir meva o bé teva, va. Quan l'un té moneda per comprar un jamí, tria un tros de coca que es poden partir, que l'altre té boles de banús pintat i li dona alguna que sempre han jugat. Les places són amples per als dos amics i els carrers alegres i els jardins bonics. Per a casa seva és un altre món. L'un hi troba els mobles que tan junts són, l'altre la mar faja que li fa de llit. Qui sap què somia cadascú de nit? Quanta diferència separa els amics. Els uns són ben pobres, els altres prou rics, però al fons se senten privilegiats. Tots dos tenen mare i són estimats. Primavera. Et diré un secret molt fi. La primavera és aquí. Ha cantat una cançó, ja ha florit el teu balcó. Fuig hivern, vés a dormir, la primavera és aquí. Vés al teu palau de glaç, que ja som al mes de març. Amic, vols venir? La tarda és molt clara, l'aire té sentós de mar i muntanya. Fugim dels sorolls i busquem la calma on compartirem les nostres paraules. Poques sentirem i ben escoltades, amb pau dins del cor, llumen les mirades. Amic, vols venir? La tarda és tan clara. La papallona. Si ve una papallona, jo no l'agafaré. Que voli, que el cel ja està més bé. Les flors com cada dia podran fer-li un petó. Que hi vagi, que l'ompliran dolor. Si el món fos escrit en llapis, podria esborrar la lletra que pot ferir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandeses de mèrit fals. Però és escrita en tinta de mal color, del color brut de la guerra i el dolor. Si fos escrit en llapis el podríem esborrar. Potser que tu i jo ho provéssim des del nostre raconet. La primavera. Aquest matí d'amagat ha arribat la primavera. La duia penjada al bec, tot xisclant un oreneta. L'oreneta ha alçat el vol i amb un cop d'ala lleugera ha cegat un raig de sol i ha florit tota la terra. Visca Sant Jordi. Un drac que era molt bèstia, a tothom feia patir. Una bonica princesa s'estava a punt de cruspir. Però arribà Sant Jordi, el cavaller més valent, amb la cuirassa daurada i la capa esvalotada, que li voleia amb el vent. El drac queda enlluernat, plantat i garativat, davant d'aquest personatge tan lluent i engalanat. Podries. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país, fora de casa teva, diries sí, en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, potser més bona, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques espardenya, o aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries... Per tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la teva terra, la tristesa d'ells podria ser teva. Sant Jordi. Sant Jordi arriba com un cavaller. Amb la seva llança travessa el carrer. Ja veu la princesa que el drac vol menjar. Si no es dona pressa, ella morirà. Li clava la llança, cau escarabrat. La pobra princesa visca ja s'ha salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'agafa i a la princesa ja ha regalat.
Spring, it is my garden. I played it with car. Here and they said I played in tree. They sun will sing. They are will fail. They said we sprout and grow up tall.